Temps de les tafaneries, les historietes valencianes. La d'avui es diu Doña Sol. La locució és de Quico Fort i el muntatge musical de Carles Hernández. Constantina va néixer el 1879. Fou la filla major de José de la Figuera, cavaller de la Mestrança de València, i de Constantina de la Cerda, marquesa de Fuentesol i de Trocifal. La família tenia un palau a Sant Mateu i terres al Maestrat, on negociaven amb les carrasques i havien fet una ramaderia de bous a la finca de la Salvasòria. El pare de Constantina adquirí el 1890 la plaça de bous de Vinaròs, la restaurà i la reobrí l'any següent. En juny de 1895, Julio Aparici Pascual, un torero de Russafa conegut com Fabrilo, contragué matrimoni amb Maria del Pilar Teruel Sabater. Fabrilo, que va torejar a Vinaròs, establí una relació amorosa amb Constantina, en aquella època una joveneta de la noblesa d'uns 17 anys. El fet que Fabrilo estiguera enganyant a la seva dona li posà el públic en contra. Llegim al Cosío. Sobtadament, l'afició valenciana es va fer la seva enemiga per motius d'ordre particular. El torero respongué a esta animadversió popular arriscant encara més en les seues faenes. El 10 de novembre de 1895, a la plaça de Bous de València, va fer un famós desplante. Després d'un quite al sisè bou, Chiclanero, de la ramaderia de Veragua, va estendre la capa a terra i es gità damunt. Esta mostra de valor no aconseguí calmar al públic. El 1897, novament a la plaça de València, hagué d'arriscar-se posant les banderilles i fou cornejat per l'Engüeto, un bou de la ramaderia de Camaral. Morí 2 dies després i fou soterrat a esta mateixa ciutat. Un any després s'erigí un mausoleu dissenyat per Mariano Benlliure. La fatalitat volgué que el germà de Fabrilo, anomenat Francisco, i que seguí també la vocació taurina, morira el 1899 també a la plaça de València, agafat pel bou Corucho de la ramaderia de Pablo Romero. Vicente Blasco Ibáñez novel·là la relació de Fabrilo i Constantina en la seva obra Sangre i Arena, que també s'inspiraria en la mort del torero Espartero. Pilar Teruel i Constantina estarien representades pels personatges de Carmen, l'abnegada esposa, i Doña Sol, una aristòcrata capritxosa que desencadena la tragèdia. De Sangre i Arena s'han fet 4 versions cinematogràfiques. La primera en 1917, amb guió del mateix Blasco i dirigida per Ricardo de Baños. Més tard, Fred Niblo, Rubén Mamoulian i Javier Elorrieta també dirigirien l'adaptació. En el film del 22, el personatge que representaria Fabrilo fou interpretat per Rodolfo Valentino i el de Doña Sol, l'alter ego de Constantina, per Nita Naldi. En les pel·lícules posteriors, el personatge fou interpretat per Rita Hayworth i Sharon Stone, respectivament. Als primers anys del segle XX, Constantina va contraure matrimoni amb José Rollo Salvador, un advocat més de 40 anys major que ella. De fet, quan va néixer Constantina, José ja portava 24 anys inscrit al Col·legi d'Advocats de València.
José Royo procedia d'una família benestant, amb casa al carrer de Cavallers. Era un home religiós, políticament molt integrista. En les eleccions de 1871, 8 anys abans del naixement de Constantina, havia tret acta per al Congrés de Diputats per la circumscripció de Morella, com a membre del partit carlí. També havia dirigit la secció valenciana del Partit Tradicionalista. Quan el partit carlí es dividí, José Royo seguí a Ramon Nocedal i fou dirigent a València del seu Partit Catòlic Nacional. Els altres carlistes valencians li dedicaren uns versets irònics. Bendita sea tu pureza, e íntegramente lo sea, pues don Ramón se recrea en tu íntegra grandeza. A vos, integrista alteza, don José del alma mía, ofrezcoos en este día del integrismo el pendón. Mírame con compasión, no dejes de ser mi guía. En coherència amb la seva ideologia ultraconservadora, José Royo fou president de l'Acadèmia de la Juventud Catòlica i de l'Asociació de Catòlicos, clavari de Santa Catalina i col·laborador de les províncies. Era freqüent la seva presència als actes religiosos i als encontres polítics tradicionalistes. Tenia un massagó de lleta i aconseguia acumular una gran fortuna. Cap a 1904, quan Constantina tenia uns 25 anys i el seu home més de 70, la dona va donar a llum a un xiquet, Fernando. El retor Eduardo Gómez del Molino, beneficiat de Sant Nicolau, va convèncer a José Royo que aquell fill era fruit d'un adulteri de Constantina, de manera que el vell advocat obrí un procés per a deslegitimar el fill. El jutjat de primera instància del districte del Mar fallà en contra de la pretensió deslegitimadora, sentència que fou confirmada per l'audiència en juny de 1910. José no va saber res d'esta ratificació perquè havia mort 6 mesos abans que fora dictada, mentre intentava millorar la seva salut fent una estada a Llombai. Tot i guanyar el pleit, Constantina no va poder disfrutar de bona part de la gran fortuna que havia acumulat el seu vell marit. José Royo havia nomenat marmessors dels seus béns a l'esmentat retor de Sant Nicolau i a Vicente La Sala Miquel, qui fou regidor de l'Ajuntament de València pel Partit Conservador. Estos comunicaren en 1919 que dedicaven 120.000 pessetes de l'herència de Royo a la construcció d'un patronat de la Casa de Obreros Catòlicos de València, una institució hereva dels círculos fundats pel jesuïta Antonio Vicent Dols que pretenia donar una resposta al moviment obrer. La construcció finançada per part de la fortuna de Royo fou inaugurada el 1929. El novembre d'aquell mateix any es va veure a València un altre procés, promogut per Constantina contra l'apoderat general dels seus béns, al qual el fiscal acusava de treure profit de la fortuna que li havia llegat José Royo. Segons l'acusació, l'apoderat s'havia apropiat d'unes 290.000 pessetes, així com altres propietats. Tres anys després, Constantina també va denunciar un robatori a casa seva. En juliol de 1932 vivia a la prolongació del carrer Matías Perelló, on el seu fill regentava un establiment de comestibles. L'estatus social de Constantina havia baixat considerablement. Els lladres, aprofitant que estaven a la fira, pujaren per la part posterior de la casa amb una escala rudimentària de corda i forçaren un baül i s'emportaren 8 mantons de Manila,
9 cobertors de llit, 22 llençols, un vestit d'home i 900 pessetes en metàl·lic. La situació econòmica de Constantina seria cada vegada més precària. Va contraure novament matrimoni amb Rodolfo Ortiz, un practicant que exercia el seu ofici, de vegades de manera interina, a clíniques municipals. En morir el sanitari, el 1934, l'Ajuntament li atorga una pensió a Constantina per a cobrir les despeses del soterrament del seu home. Entre les propietats que Constantina denuncia que l'havien estat sostretes pel seu apoderat, hi havia un projector de cinema i algunes pel·lícules de les quals no sabem els títols, però que ens els podem imaginar. Pot ser que la noble dama, en la seua decadència, es reconfortara contemplant en la pantalla l'amor apassionat de Rodolfo Valentino i Nita Naldi, tot imaginant-se en la pell de Donya Sol?